El sabó és un producte molt important en la nostra vida quotidiana i n'existeixen de molts colors, olors i varietats. Tant poden ser com líquids, sòlids, pulveritzats, etc. Si aboquem oli en el sabó, podem observar com es dissol. Això ens indica que és una substància apolar, ja que l'oli no es pot dissoldre en aigua. Ara repetim l'experiment però en aigua. Podem veure com també es pot dissoldre en l'aigua. Això significa que el sabó és amfipàtic, és a dir, que per una part és hidròfil i per l'altra hidrofòbic. Com ja sabem, el sabó està format per àcids grassos, els quals el cap és hidrofílic i la cua hidrofòbica. Gràcies a aquestes característiques, les cadenes llargues hidrofòbiques dels àcids grassos s'uneixen a les partícules de greix, mentre que els caps hidrofílics es projecten a l'aigua. Passa un fenomen invers en les bombolles. Les cues apolars queden en contacte amb l'aire, mentre que els caps estan a l'interior. Aquest fenomen fa que les bombolles siguin més resistents gràcies als tensioactius del sabó.